Passem al punt número 10, que seria l'aprovació inicial de la modificació de les ordenances fiscals pel 2003. Passarem la paraula a l'interventor que ens acompanya. Senyor interventor. Ja està, ja. Bé, la proposta que hi havia per les ordenances fiscals, que inclouen tant impostos com taxes com preus públics, és el de mantenir i congelar el que són els impostos, taxes i preus públics. Pel que fa a l'IBI, que és el més important d'ells, es proposa una congelació del tipus impositiu, el mateix de l'any passat, igual que el de rústica. Si aquests no es bellugarien, es congelen. Pel que fa a l'impost sobre vehicles, es proposa una baixa del 3% en tots els trams i una bonificació del 100% als vehicles elèctrics o bimodals, els híbrids, els 2 primers anys a proposta de l'alcaldia. Pel que fa a les taxes, s'incrementen aquelles taxes que tindran un increment per l'IPC, que ens repercutiran els que presten el servei. L'IPC es proposa l'increment de l'IPC del 3,9%. Tot el que són els increments d'IVA que suportarà, que repercutiran els prestadors del servei, l'Ajuntament els assumeix i no els repercuteix en els ciutadans. Així, la taxa de clavegueram actualitza tarifes segons l'IPC, la taxa d'escombraries també l'actualitza segons l'IPC i amplia el límit per gaudir de la bonificació del 50%, s'amplia fins ara era fins a 2 vegades el salari mínim interprofessional i ara s'amplia 2 vegades i mitja el salari mínim interprofessional, de tal manera que més gent podrà gaudir d'aquesta bonificació. També es fa una ampliació en el que és la classificació d'establiments comercials. Fins ara no hi havia delimitació de metres i s'havia d'anar a la llei d'establiments comercials, que és on consten els metres. Llavors s'ha fet una partició, s'ha posat 3 tipus d'establiments fins a 200 metres, de 200 a 750 i de més de 750, atenent a que la major part dels comerços de la vila són de reduïda dimensió. La taxa d'aigua també s'incrementa exclusivament el que és l'IPC i a la taxa del que és la prestació de servei d'escola bressol s'actualitzen les tarifes que es pugen 10 euros a partir del gener, tal com ja es va comunicar als pares en una reunió que es va celebrar abans de l'inici del curs. Per què fa els preus públics, se modifiquen 2 que s'inclouen, que és per l'ús de cadires i taules, atès que hi ha una demanda cada vegada més elevada d'utilitzar les cadires i taules que són propietat de l'Ajuntament, que moltes es trenquen, llavors se posa un preu simbòlic de tal manera que amb aquest preu se puguin anar renovant totes aquelles taules i cadires que es vagin trencant. Així com per l'ús de l'equip de música, que també es demana sovint. Després se proposa una ordenança nova, que seria l'ordenança reguladora de neteja i tancament de solars a la vila d'Almacelles, en el sentit que els solars estiguin nets de runa, d'herbes, etc. I aquí es faran 2 inspeccions anuals perquè estiguin correctament. Llavors, els patis que es veguin que no estan nets, doncs es notificarà al propietari perquè procedeixin a netejar-los. I també es proposa aprovar que per a qualsevol de les ordenances fiscals, per a gaudir de beneficis fiscals que estableixen les ordenances fiscals, serà condició indispensable que s'estigui el corrent de pagament amb l'Ajuntament d'Almacelles pel que fa a tots els impostos i taxes. O sigui, bàsicament és congelació de les taxes, congelació d'impostos, repercussió sol del IPC en aquelles que en repercuteixen el prestador del servei i l'IVA no repercutirà. I la baixada de l'impost de circulació. Alguna intervenció? No? Doncs passarem a votació. Vots en contra de la proposta? Iniciativa i PSC voten en contra de la proposta. Abstencions? 2 del Partit Popular. Vots a favor, 6 de Convergència i Unió i un d'Esquerra Republicana, amb el qual d'aquesta manera, amb aquests vots, se pot aprovar la baixada d'impostos.